Estem en la jurisdicció de Francs, Marjals i Extremals de València, que és una àrea específica de l'Horta de València que té unes certes particularitats, i aquestes particularitats estan ben reflectides en el nom de la jurisdicció, perquè és terra de Francs, o que va ser terra franca, és terra de Marjal i és terra d'Extremal. És terra de Marjal perquè, encara que paisatgísticament en aquests moments este territori no ho sembla, perquè és una horta cultivada, en el passat era una zona tradicionalment percebuda com a malsana, on creixia tota la vegetació pròpia de les marjals i on no s'havia executat una operació de sanejament com la que va tindre lloc en temps medievals per a poder recuperar i cultivar aquestes terres. D'ahir, aquesta excepció de marjal que avui en dia ens pot semblar una mica estranya si atenem que sembla a cop d'ull un paisatge d'horta normal. Parlem de que són franques, o que és terra franca, perquè en època medieval aquesta terra va ser sanejada mitjançant una sèrie d'operacions planificades en les quals les autoritats donaven la terra de forma gratuïta a tots aquells que foren capaços de sanejar-la, de transformar-la en terra productiva. Les primeres operacions documentades són del segle XIV, d'una persona anomenada Guillem d'Enfluvià, que va construir diverses séquies, entre elles la que encara s'anomena avui Séquia Fabiana, ve del nom d'aquesta persona, de Guillem d'Enfluvià. Al segle XIV, la pesta, les crisis per l'absència de forment i la guerra en Castella va fer que n'hi haguera una pèrdua de població en la ciutat i que va decréixer l'activitat agrària en aquesta zona. Es van abandonar les terres i es van tornar a fer malsanes. De manera que a final de segle, entorn a 1384, se signà una concòrdia entre el capítol catedralici i la ciutat per a atorgar franques i lliures aquestes terres a tot aquell que volguera transformar-les. I aquest és l'origen de la jurisdicció de Francs, que ha permès que tinguem una zona d'horta independent o no vinculada a les séquies de la Vega, o no vinculada directament. I és terra d'Extremal. La paraula extremal es posa en relació amb altres séquies de l'horta que també han tingut els seus extremals, com la séquia de Montcada o com la séquia de Rascanya. Si bé en aquests casos, en el pas del temps, la terra d'Extremal, que era també terra que regava de sobrans, que no tenia drets a l'aigua del riu de forma directa, aquesta terra s'anà integrant a poc amb el pas del temps dins d'aquestes comunitats de regants, de manera que Montcada va fusionar Jovedall i Extremal, Rascanya va integrar totes les seues marjals i extremals i així va desaparèixer aquesta figura de terra franca i de marjal de bona part de l'Horta de València. I només s'ha preservat així en este rogle que queda entre el riu Túria i on comencen els arrossars de l'Albufera, en la cua de les séquies de Favara i de Rovella. Esta és una terra que no es rega directament en aigua del riu, no disfruta de drets com disfruten les altres séquies del Tribunal de les Aigües o de les altres séquies de l'Horta, de drets d'aigua assignats, perquè històricament s'havia alimentat a partir de les aigües sobreres que venien de les séquies de Favara i de Rovella, que complementaven, com bé podíem, en aigües subterrànies que captaven mitjançant pous de surgències naturals o mitjançant motors més avant, quan ja va produir-se la motorització de l'extracció d'aigües subterrànies. Això ha fet que, com que no n'hi ha un dret d'aigua associat, no es puguen constituir en comunitat de regants i, per tant, estan en una situació inusual dins l'ordenament jurídic o l'ordenament institucional del regadiu valencià. Depenen formalment de l'Ajuntament de València, qui els va aprovar unes ordenances a principis del segle XX, en el primer terç del segle XX, que va regular la gestió de l'aigua i de la terra en aquestes partides, però que no és formalment una comunitat de regants com les que tenim en la resta del regadiu valencià o del regadiu espanyol. Este és un dels paisatges de l'Horta més pressionat per la ciutat, perquè està envoltat de construccions. Al nord tenim la ciutat de les ciències, a l'oest tenim tots els desenvolupaments recents al voltant del Boulevard Sud. Va estar partit en dos de forma radical per la solució sud, de manera que es va fragmentar en dues àrees diferents, la zona de Francs, i en bona part d'esta àrea nord, damunt ha tingut l'ocupació parcial de terra en un moment donat per usos associats a dipòsits de contenidor del Port de València i en altres casos instal·lacions industrials
o instal·lacions d'emmagatzematge o vies de ferrocarril que han fet minvar molt la superfície d'aquest sector. El fet de no disposar de drets d'aigua consolidats i enregistrats en la Confederació, com fan en altres zones de reg, es dona una gran inseguretat jurídica i una gran inseguretat en la garantia de subministrament de recursos hídrics que no tenen altres seques, per la qual cosa n'hi ha una dependència del suport que pugui donar-los l'Ajuntament de València de cara a l'obtenció d'aquests recursos. I estaran permanentment depenent d'aquestes funcions o d'aquestes pràctiques o activitats per part de l'Ajuntament fins que no n'hi hagi una iniciativa pròpia per a obtindre una concessió d'aigües i constituir una comunitat de regants en aquesta zona.